Benín és un país localitzat al Golf de Guinea, a l'Àfrica, i va independitzar-se a conseqüència del procés de descolonització l'agost de l'any 1960. És un país en vies de desenvolupament que va aconseguir ser extraordinàriament exemplar per al món, erradicant la dictadura que hi tenien pacíficament a la dècada dels 90. Benín és una de les reserves naturals i biològiques més importants d'Àfrica i un dels indrets on més lleons viuen de tot el continent. És un dels països de la Terra amb menys conflictivitat comunitària, molt semblant, com a exemple, al Senegal, i un dels majors productors de cotó del planeta, que suposa alhora el 80% del seu PIB anual. Prop del 50% de la població parla francès com a segona llengua i n'és la llengua franca i oficial de l'administració de l'Estat, reconeixent drets a les llengües pròpies de la regió. Tenen l'expectativa d'esdevenir completament bilingües en francès cap al 2060, disculpau. Així doncs, el francès continua assolint èxits al territori sense la presència política i militar de l'imperi francès. Una cosa curiosa és la diversitat religiosa de Benín. Un 48% de la població és cristiana, un 27,7% musulmana i un notable 12,2% és atea o no religiosa, molt alt per a Àfrica. Altra cosa interessant és la peculiaritat de la religió vodú, amb un 11% de practicants. Benín és l'únic indret d'Àfrica on la religió, de fet, gaudeix d'algun reconeixement i no és perseguida per ser Buda com a pràctica diabòlica, satànica i pròpia de la bruixeria i de la màgia negra. Això ha determinat molt la cultura de Benín més enllà dels practicants d'aquesta religió, amb una significativa apreciació i respecte envers de les serps, generalment vilipendiades a la resta del planeta. Sens dubte un indret molt curiós del planeta per visitar. Especialment si t'interessa la màgia negra. Omi wọ́n yà rìn gbẹ́rẹ́, ṣe mọ̀ ń pé omi ò lápá, omi ò lẹ́sẹ̀, omi sì wọ́n yà rìn gbẹ́rẹ́ onílù, ògèdè báyìí ni wọ́n rẹ̀, ògèdè ògèdè ògèdè.